Cada agost, el primer ministre és convidat a Escòcia a passar-hi un cap de setmana com a hoste al castell de Balmoral. Allà, la reina i el primer ministre es prenen un moment per comentar els afers d'estat. Generalment es troben a la sala dels dibuixos. Em puc acostar a l'escalfador? Primer ministre? Un moment només. Us ha atrapat la pluja mal educada, És com li diuen la gent d'aquí. Això no és pluja, senyora. Són ganivets de gel bufant a 50 milles per hora, horitzontalment. I a l'agost, aquest desastre és el resultat d'haver caminat 50 iardes fins al cotxe per anar a buscar les ulleres de llegir a l'Amèrica. El tsar de Rússia, quan va venir de visita, deia que feia més fred aquí que a les estepes de Sibèria. Us ho asseguro. Farem el pícnic a Her del Xilo. Allà està cobert. Pícnic? Se'm va dir que en cas de mal temps soparíem aquí dins, al jardí. Ai, però això no és pas mal temps. Només una pluja d'estiu. Què? Heu gaudit dels jocs avui? Per gaudir de qualsevol esport es necessita entendre les seves subtileses. No dubto que hi ha matisos en el llançament de troncs, en moure una pedra gegant, en estirar la corda i significants al·legories en el ball de les Highlands. Però molt em temo, senyora, molt em temo, que a mi se m'escapa. És força senzill. Aquests esports són una demostració de força que es remunten en el temps quan es feien els reclutaments militars. I els balls de les Highlands simbolitzen els magnífics cérvols guiant els seus ramats. Ja hi tornem a ser. No pararà mai el mestre. El gaiter de la Sobirana toca cada matí a les 9, sigui on jo sigui, des del temps de la reina Victòria. El que teníem s'ha retirat i s'estan fent proves per mirar de substituir-lo. Aquest ho fa prou bé, crec. Ai, sincerament, tota aquesta història escocesa em farà parar boig. Aquí hi hauria d'haver algú amb pantalons de cuir i tocant l'acordió. Si aquest lloc sembla un castell alemany. De fet, si t'hi fixes bé, és un castell alemany. Va ser construït per un arquitecte d'Aberdeen amb pedra de les nostres pedreres, amb una o dues modificacions en el seu disseny per part del príncep Albert. M'imagino com va anar. Si us plau, feu que sembli exactament un castell alemany. Li importa si fumo, senyora? Ai, no. Gens ni mica. Heu perdut la pipa? No, la pipa només és per la televisió i la campanya electoral. Tota aquesta comèdia de treure el tabac, d'encendre la pipa, em fa més accessible i em dóna temps per respondre a preguntes compromeses. Però el puro és el meu primer amor, però a la vegada un símbol massa poderós del capitalisme privilegiat. Si anés pel món amb un puro a la boca, perdria l'ala esquerra del partit en un segon. Em sembla que ja l'heu perdut, renegant de les radicals promeses electorals. Potser m'he guanyat algun amic de la dreta. Ui, no, us odien per haver devaluat la lliure i després de tota aquella gran diloqüència i promeses de que el meu partit no serà vist mai com el partit de la devaluació. D'acord. Em pensava que estàvem de vacances. No, hi estem. Aleshores, podríem oblidar la política 24 hores? He vingut aquí a recuperar-me i a plegar forces. Són vacances. Us puc oferir alguna cosa per beure? Jo pensava que no m'ho demanaríeu. No, ni vaig jo. Whisky? Brandy, senyora. Hi ha una curiosa paradoxa en el cor de la vida política. Tots els polítics imploren ser estimats. Què són les eleccions, sinó un concurs de popularitat? Però la primera premissa que es necessita és ser odiat. A mi em passa el mateix. Tots dos són bombetes enceses a la nit, primer ministre, vàlvules de pressió. La gent necessita algú altre amb qui enfadar-se i generalment som nosaltres. Però no en sentireu pas queixar-me
No m'estava pas queixant. Oh, sí que ho fèieu. Es notava amb el to de veu. Oh, no, senyora. El que heu sentit és el so d'un cor trencant-se i de somnis esmicolats quan te n'adones que no has guanyat unes eleccions, sinó que és el govern anterior qui les ha perdut. Voleu que us doni una alegria? Ai, sisplau. D'això, el vostre adversari, el senyor Heath, no en té ni idea. Encara es pensa que és ell que guanya en contra de vostè. El botiguer? Ni pronuncieu el seu nom. Aquest home és odiós. Ja us ho dic jo que és odiós. Ni la meva santa esposa, l'Amèrica, és incapaç de pensar malament de ningú, no el suporta. És un home no decent, insensible. I el pitjor de tot, és un snob. I què us fa pensar que jo no? He estat un professional de la política durant 27 anys. I si d'alguna cosa em puc sentir orgullós, és que ensumo un tori a milles de distància. I vos no ho sou, senyora, no pas una d'autèntica. Vos enteneu la gent normal, en els treballadors? D'on us ve això, havent estat tancada en mausoleus com aquest durant tota la vostra vida? Potser, sou la dona més rica del món i encara us amoïna el preu de la calefacció i reculeu enrere pagant els llums de les sales. És la bobo dins meu. No, de fet, no és que sigueu més feliç amb la gent normal, és que sou una de nosaltres i potser encara aniria més lluny. Hi ha una gran dona laborista en algun lloc d'aquí dins. Si fos laborista, segurament que aprovaria la vostra proposta de reforma de la Casa dels Lords. I no ho fareu? No, certament no. I no sóc l'única. He llegit el mail que la vostra proposta de reforma Sí, ja ho sé. Wilson, com sempre, defensa unes idees polítiques incompatibles les unes amb les altres, els Lords podran exercir el seu dret a vot, bo i havent perdut els seus títols hereditaris. Punt. Però em voleu dir què feu llegint aquesta porqueria? Si ho tenen mal entès des de bon començament. Són 80 lords els que volem mantenir. I us heu llegit al final del tercer paràgraf de les meves propostes vers una societat atea sense cap timó moral. Mantenim 16 bisbes. Què més volen? Al meu parer encara en sobren 16. Déu meu, us ho heu llegit 1000 vegades? No, una. Però ho heu memoritzat perfectament. Oh, mi és natural. No sé com hi ha gent que pot treballar sense. No ho entenc. 3, 14, 15, 95, 62... Què és això? El número pi. 66 decimals. Voleu que continuï? Puc arribar fins a 135. Teniu memòria fotogràfica? Sí, Vau memoritzar l'article després d'haver-lo llegit? per sobre, una vegada. Ai, no us crec. Sí? No. Sí, vinga, No. va, poseu-me a prova. Agafeu un llibre, qualsevol llibre, qualsevol pàgina. Un llibre. Un llibre. Sí. Hola, ens podeu portar un llibre, sisplau? No importa quina mena de llibre. N'hi ha d'haver-hi algun a algun lloc, no? Digueu a algú del servei que miri en alguna habitació buida de convidats. A l'habitació verda, a l'ala oest. D'acord. Tardaran una mica. Oh, i tant! Una caminada de 3 milles a una casa particular. Quin escàndol! He tardat 1 hora per arribar al menjador per poder esmorzar. Per si us encanta. Sí, m'encanta moltíssim. Gràcies. La vida en un regiment. Una novel·la sobre moral i costums dels militars alemanys pel baró von Schilling. La germana del duc d'Edimburg. Va ser aquí la setmana passada. Bé. Si us plau, trieu una pàgina.
Els tancs... La victòria final d'Alemanya sobre Anglaterra només és una qüestió de temps. Molt aviat tindrem superioritat aèria i 90.000 homes cavallers i tancs sorgiran del mar i ocuparan el sòl britànic. Una vegada haguem establert el nostre domini, començarà l'ocupació. Els objectius claus seran neutralitzats. El primer ministre, marxistes, francmaçons, jueus, tots són enemics confirmats d'Alemanya, a excepció de... La família real britànica, la qual creiem simpatitza profundament amb nosaltres. Bravo, primer ministre. Ara anem a fer el pícnic. Oh, quina alegria! Ai, va, no sigueu així. És una rara ocasió amb la que estareu amb amics els quals no us odien. Una bonica vesprada d'estiu. Potser us ho passareu bé i tot. Els anys que heu viscut a ciutat i la feina que heu fet us han estovat una mica. Què? Portàveu els clops per anar a l'escola a Halifax? A Huddersfield, senyora. Jo particularment no. Algun dels altres nois? Sí. Així les dificultats eren dels altres. Típic de polític. Ara ja n'hi ha prou dels vostres esclops. On són els meus gossos? Un moment, primer ministre. Sa Majestat estarà amb vostè de seguida. Gràcies. Em podria donar un got d'aigua? Ara mateix. Primer ministre. Gràcies. Què? Que trigarà molt? La urgència de la situació ha estat tramesa a Sa Majestat, però tenia un compromís amb el senyor Beaton, Amb qui? el fotògraf. I normalment va tard. Acaba d'arribar això, senyor. Tia puta. Feminista? Sa Majestat. Em sap greu haver-lo fet esperar. Els esdeveniments s'estan desenvolupant a gran velocitat. Voleu que us informi? Si us plau? Ahir al matí, l'exèrcit israelià va llançar un atac dins del territori egipci, a la península del Sinaí, i rapidíssimament s'està acostant al canal de Suez. L'exèrcit egipci ha mobilitzat les seves forces i estan a punt per dur a terme represàlies. El govern de Sa Majestat ha fet dues apel·lacions simultànies als egipcis i als israelians per tal d'aturar qualsevol acte de guerra i permetre a les forces anglo-franceses d'entrar al país per tal de preservar la pau i la lliure circulació d'embarcacions pel canal de Suez. Els israelians estan disposats a acceptar-ho si els egipcis també ho fan, però, malauradament, el president Nasser ha refusat fins ara. Quan acaba el termini? Demà al matí, senyora. I segons vostè, el següent pas quin seria? Intervenció militar, senyora. Guerra. Malauradament, per tal de mantenir la pau, és el més correcte. Aquest home és un feixista asiàtic i crec que tots recordarem prou bé quin és el cost de donar peixet al feixisme. La informació que m'havia arribat des de la vila és que estava molt més equilibrat. Em suggereix que l'hauríem de considerar com un exitós revolucionari. No us deixeu enganyar. L'ocupació del canal ha estat un acte deliberat d'agressió nacionalista. El qual ben bé podria dir-se que nosaltres vam provocar. La propietat del canal és d'una companyia franco-anglesa. Però va ser construït pels egipcis. I 120.000 d'ells van morir construint-lo. És el que diu Nasser. No us ho podeu creure, això. Encara que només fos la meitat d'aquest nombre de persones. El canal de Suez és una artèria vital de la Commonwealth. L'única ruta per on ens arriba el petroli. També hauria d'anomenar un significant nombre de britànics i francesos a Egipte
que necessiten ser protegits. Quants? 3.000. I quants homes proposeu enviar-hi? 45.000. Però no s'enviarien tropes de terra fins que la campanya de bombardeig aeri no s'hagués acabat. Bé, gràcies per les seves explicacions i per dedicar-me un temps. Senyora, Abans no marxeu. Tinc un parell de qüestions. Quan heu mencionat que els israelians havien perpetrat l'atac, no heu expressat sorpresa. per què hauria de sorprendre'm? Doncs perquè a partir de les transcripcions de la reunió del gabinet del 23 d'octubre estava clar que la posició israeliana era que sota cap circumstància iniciarien un atac a gran escala per por d'un aïllament diplomàtic. I ja que han fet tot el contrari, atacar, indica que han canviat de parer o que no actuaven sols. Potser es van posar d'acord. Amb nosaltres? Amb nosaltres què? Un acord amb Israel. De quina mena? Senyora, Ho pregunto perquè a les mateixes còpies dels informes del gabinet es fa referència a una reunió que van proposar que se celebrés l'endemà mateix a París, a la qual els líders francesos i israelians també hi serien presents. Òbviament, jo estava molt interessat en seguir el desenvolupament, però aleshores me'n vaig adonar que a les següents còpies dels informes del gabinet no es feia cap menció a aquella reunió de París. Això em va fer suposar que no s'havia celebrat o que s'havia preferit que no se sabés que s'havia celebrat. us va arribar la primera còpia. Sí, no oblideu que com a sobirana sóc la còpia número 1. La vau llegir. Evidentment, llegeixo cada paper que m'arriba, de tots els informes, cada dia. Està bé. Està bé. Fa 6 dies, aquest govern va tenir una trobada amb representants del govern francès i israelià en un poblet a les afores de París, on es va signar un document, el protocol de Ceres, on es donen les indicacions d'una ofensiva coordinada contra Egipte, on Israel atacaria l'exèrcit egipci a la vora del canal de Suez. Amb quina justificació? Qualsevol justificació. Esteu segur que això no es tracta d'una antipatia irracional personal? Certament no. Una injustificable incursió a una nació sobirana per tal de deposar el seu líder i ocupar el seu canal basant-nos en una animositat personal? No. És legal, inclús. No barregem les coses. Què en sap res? Algun membre del gabinet. Però no el Parlament. No. Ni les Nacions Unides. No. Quan es durà a terme aquesta intervenció? Demà. Si aquest exercici conclou satisfactòriament, quin seria el millor dels possibles resultats? Que nosaltres ajudaríem a la reconstrucció d'un país devastat per un tirà maníac i restabliríem un govern pro-occidental, cooperatiu i amistós. Un agent de l'MI6 ubicat al bell mig d'Egipte ens confirma que els egipcis, una vegada alliberats d'aquest tirà, victorejarien els nostres soldats al carrer i passejarien els nostres generals a les espatlles. I dels mals resultats? Quin seria el pitjor? Com els del servei de la Gran Bretanya perdrien la vida i nosaltres la reputació d'honestos i decents en qüestions d'afers exteriors. Sembleu, si no us sap greu que us ho digui, una mica cansat. Dormiu bé, primer ministre. Estic bé. Prenc el que necessito per estar despert, alerta, amb els 5 sentits ben vius. Potser hauríeu de prendre quelcom per calmar-vos. També me'n prenc d'això. És la decisió correcta, ho sabeu. Jo tenia raó, Hitler, i tinc raó amb aquest paio. No voleu donar-li més temps i veure si es pot arribar a una solució diplomàtica a les Nacions Unides? No, senyora. La decisió correcta és aquesta. Actuar ara mateix i picar fort. Tinc el vostre suport.
El primer ministre sempre tindrà el meu suport. Gràcies. Ara, si sa majestat em disculpa... Què estàs fent? Resar. O intentar-ho. I per què no t'agenolles? Algú podria entrar. T'agenolles cada matí i cada vespre a la teva habitació. A la meva habitació. És privada. Aquesta sala també, inclús es diu la sala de l'audiència privada. Cap sala amb 3 portes i 3 finestres hauria mai de rebre el nom de privada. Que orgullosa que ets. La reina d'Anglaterra no vol que la vegin agenollar-la. Tonteries. I ara... Xxt! Per què no ets amb les altres nenes? Ha començat a ploure i hem entrat. Hem de fer la trobada d'escoltes aquí a Palau? Sí. Hi ha d'haver sempre un detectiu ficant el nas a les meves coses per tot arreu i tota l'estona? Sí. I per què les altres nenes ja no em poden dir pel meu nom? Mai més ningú no et dirà el teu nom. I et preguntaran què creus, què penses o què t'importa. Torna amb les altres nenes i no demostris a ningú que estaves trista. No n'estava. Sí que ho estaves, però el teu secret està segur amb mi. Ho prometo. Ho prometo. Senyora, acabo de rebre una trucada de Downing Street. Us vol informar sobre quelcom important. Sobre què? Sembla ser que la primera ministra ha marxat del número 10 una mica disgustada. De fet, una mica més que una mica. L'expressió que ha fet servir era que tragué foc pels queixals. Bé, estem preparats per tot, no? Possiblement. Potser. Lleugerament. Hola? Sí. D'acord. Sí. Com un monstre cabrejat. Val. Era el guàrdia de la porta principal, senyora. Em comunica que la primera ministra ha arribat. Qui és un monstre? Senyora. Heu dit monstre cabrejat. Sembla ser que la primera ministra ja era fora del cotxe abans que el cotxe s'aturés. I ha travessat la secretaria privada feta una fúria dels inferns. Bé, monstre cabrejat, Bé, serà millor que marxeu, perquè si s'està movent a la velocitat que diuen arribarà No, d'aquí. sisplau, primer ministre. La primera ministra, senyora. Majestat, Primera ministra? en els 7 anys que he estat primera ministra i fins avui mateix hem mantingut 133 audiències, sempre un model de cordialitat, de respecte mutu, i totes i cadascuna d'elles han estat profitoses. Per tant, no seria pas gens estrany que en un context tan perfecte hi pogués haver una relliscada. Quina relliscada? Tenia la impressió que Sa Majestat mai expressava les seves idees polítiques en públic, No ho faig. que hi havia un codi sagrat de respecte entre la sobirana i els primers ministres. I jo mai l'he trencat en 34 anys. Fins ara. Si us referiu al Sunday Times, no hi tinc res a veure amb aquesta història. Sempre he aconsellat als meus primers ministres que no llegissin els diaris. No ho faig, senyora. Entenen el que volen, ho treuen de context, escriuen fal·làcies, aleshores tothom es posa nerviós. Però el meu secretari de premsa els llegeix i té molt bones relacions amb tots els editors. I l'editor en aquest cas li ha assegurat que les fonts eren irrefutables. Properes a la reina. Molt properes. Properes sense precedents. I per descomptat, abans de publicar una història així, una història amb enormes ramificacions constitucionals,
L'editor ha volgut comprovar la història paraula per paraula i sembla que aquestes fonts, tan properes sense precedents dins de Palau, no se n'han retractat gens, ben al contrari. Han afegit una o dues cosetes més, encoratjant el diari a anar més enllà. Bé, no tinc ni idea de qui hi ha darrere de tot això, però ben aviat sortirà a la llum i sabrem el nom del culpable. Mentrestant, no hauríem de començar a parlar dels assumptes de la setmana. El temps passa. Aquest és l'assumpte de la setmana, senyora, l'únic assumpte, a no ser que us vulgueu concentrar en les últimes revisions de les autoritats aeroportuàries de les actes de 1975, o en les darreres propostes del Departament d'Educació d'enviar les subvencions a la Universitat Politècnica més d'acord amb el calendari fiscal. No ho crec pas. No ha de ser necessàriament una cosa dolenta, oi? Només una vegada? Trencar amb la tradició i arrencar-vos la camisa de força del protocol per abordar alguna de les grans qüestions? Estic convençuda que nosaltres tenim prou respecte per les institucions que representem i que també ens respectem mútuament. De dona a dona. Tenim la mateixa edat al cap de la fi. Sí. Només ens portem uns mesos. Qui és, la gran? Jo sóc la gran senyora. Doncs que per molts anys. Segui. Indiferent. Buscabregues i socialment desestabilitzadora. Així és com aquestes fonts tan properes a la reina em descriuen. Primera ministra. Que em manca compassió i que seria bo que m'aconsellessin de tenir més cura envers els menys privilegiats de la societat britànica. Estic encuriosida. Si aquestes fonts m'aconsellessin, què penseu que em dirien? No podríem tornar a la Universitat Politècnica, senyora Thatcher? La vaga dels miners, potser? El Sunday Times suggereix que les polítiques del meu govern han fet un mal irreparable al teixit social d'aquest país. Permeteu-me suggerir a Sa Majestat que faci memòria a aquestes fonts tan properes que quan vaig pujar al poder els morts no es podien enterrar i els malalts estaven desatesos als corredors dels hospitals per culpa d'uns líders sindicals no escollits democràticament que havien convocat una vaga salvatge per tal d'enderrocar el govern utilitzant mètodes mafiosos i fent-los passar com a legals. Vaig jurar solemnement que mai més cap líder sindical tornaria a tenir aquest gran país segrestat. I encara no ho han aconseguit. Primera ministra. S'ha de tenir molt de coratge per travessar cada dia un piquet hostil per donar menjar a la teva família. D'aquests homes, dels britànics els millors, n'estem molt orgullosos. Però, per sobre de tot, sembla que el que ha ofès més a Palau és la meva política envers les sancions de Sud-àfrica. Senyora, siguem clares respecte a aquest tema. Mai no s'aconsegueix res útil amb sancions. Les sancions colpejarien en el règim de l'apartheid tot l'idol més. També ens colpejaríem a nosaltres mateixos. Sud-àfrica és el quart soci comercial més important que té la Gran Bretanya. Esperava que ens ho poguéssim mirar des del punt de vista dels sud-africans. Ho faig, senyora. Sud-àfrica ja és una economia sense inversions. Una prohibició total els devastaria. Els negres sud-africans volen sancions, no els hauríem d'escoltar? Els negres sud-africans no volen heretar un país devastat. El voldran si saben que és el seu país devastat. Paraules de Kaunda de Zàmbia. Us podria donar molta informació sobre aquest país, no hi perdríeu res de parlar amb ell. No és feina de la primera ministra britànica parlar amb dictadors sota cotilla. Però sí que ho és de la seva sobirana quan és part de la Commonwealth. Ah! La Commonwealth. Sí, la Commonwealth. He de reconèixer que per a la vostra família la transició d'aquesta nació d'imperi a simple proveïdor de mercaderies a l'escenari mundial deu haver estat un gran xoc, més que no pas per a la resta de britànics. Però afirmo que la Commonwealth no és la millor manera d'omplir aquest buit o de restaurar la pèrdua d'autoestima. Hi ha altres maneres perquè la Gran Bretanya torni a ser gran altra vegada. Revitalitzem l'economia, renovem el poder econòmic, però no a través de confraternitzar amb líders tribals poc fiables que van vestits de manera excèntrica. És el que sóc per vostè, primera ministra? Un líder tribal vestida de manera excèntrica? No, de cap de les maneres. Vos sou la cap d'estat d'una monarquia constitucional evolucionada que es remunta a Guillem el Conqueridor. No es pot comparar de cap de les maneres. En aquest punt és on diferim. Veureu, primera ministra.
Primera ministra. Jo em considero exactament igual a ells. Per mi, Ghana, Zàmbia o Malawi són grans nacions sobiranes, amb una gran història. Soc conscient que vostè probablement no comparteix aquest punt de vista. Per vostè, la Commonwealth no és res més que una distracció, una pèrdua de temps. Fins i tot, si no vaig errada, hi ha un anacrònim que feu servir per les reunions de cap de govern de la Commonwealth. Una trobada que és molt important per mi. Com en dieu, de les reunions de cap de govern de la Commonwealth? Reial Club dels Grans Cràpules? De fet, aquest és força més educat que el que jo he sentit. Recapten com grans cabrons? No hi tinc res a veure jo amb aquest, És cosa del meu marit. La Commonwealth és quelcom que m'estimo de tot cor. Hi he dedicat tota la meva vida. Aquest fou el jurament que vaig fer ara fa 40 anys. Recordo haver-lo sentit per la ràdio. Érem tan jovenetes llavors. Noies. Com a sobirana estic obligada a donar-vos suport com a primera ministra. Qualsevol decisió o posició que preneu, incloent Sud-àfrica, incloent les sancions. La vostra posició és la del govern i aquest és el del Regne Unit i no hi ha res més a discutir. Jo faré el meu paper de sobirana i us donaré suport. La qüestió és, donada la manca d'impacte que té a la nostra agenda política i la gran importància que té a la meva, no em podríeu donar suport a mi, encara que només fos una vegada? Els meus col·legues de la Commonwealth, molts dels quals considero amics, tenen la sensació que els he traït en la qüestió més important per ells. Tot el que han de fer és llegir el Sunday Times. No els quedarà cap dubte de quina és la vostra posició. La meva responsabilitat mentre estigui al govern és deixar de banda els sentimentalismes i vetllar pels interessos d'aquest país des de la perspectiva d'un fred full de balanços. Sumar i restar és el meu criteri i concentrar-nos en la nostra economia i la nostra posició en el món és el millor per a la Gran Bretanya. I és anecdòtic el perfil de la persona que ho representi. Vostè, primera ministra? No, vos, senyora. Encara mantindreu aquestes converses molt després que jo hagi marxat. I mentrestant, admiraré el vostre sentit de la justícia i compassió pels menys afortunats que nosaltres. Segur? I no oblideu que de les dues sóc jo, qui va néixer en un carrer petit i estret, en un poble irrellevant. Sense res. No teníem ni aigua calenta. Havíem d'escalfar en una olla. La mare ens feia la roba. I no volia fer pena, o caritat, o compassió. Res hauria estat més insultant. No tothom és tan fort com vostè, primera ministra, o amb el seu do, o amb l'ajuda que heu rebut. No puc evitar de pensar en la resta de nosaltres, aquells que som normals, els que ens hem de llegir 2 vegades les coses per entendre-les, o que necessitem un vent favorable per poder navegar per la vida, i rarament bufa. Soc conscient que als vostres ulls això em converteix en una bleda. És així com m'anomeneu, oi? És el que escriviu al marge del paper del gabinet quan algú diu alguna cosa amb la que no hi esteu d'acord? Vaig entrar al govern amb un sol objectiu: canviar aquest país de ser dependent a ser independent. I crec que ho he aconseguit. Ara els britànics ja saben que no existeix una cosa anomenada societat o comunitat. Han après a cuidar-se ells mateixos, a donar cops de colze, a tirar pel dret. I ara són més rics. Ningú no recordaria el bon samarità si només hagués tingut bones intencions. També tenia diners. S'ha acabat el temps, com vola. Majestat, Primera ministra? us fa il·lusió el casament de demà? El príncep Andreu i Sarah Ferguson. Sí, molta. Fan bona parella. Sí, això sembla. El meu fill Marc també ens ha comunicat recentment que es casa. Oh, l'explorador. No, ja no és explorador, senyora. Només ho va fer una vegada. Ara és un home de negocis, un emprenedor. I qui és l'afortunada? Una americana, de Texas. Negocia amb armes, oi? El vostre fill, l'emprenedor. No, només ho va fer una vegada. Ara es dedica als cotxes i a les preparacions. Oh, mecànic. Com jo. Em vaig aprendre a la guerra. No aquesta mena de preparacions, senyora. Vol dir que prepara gent. Per què?
per fer negocis a l'Orient Mitjà, majoritàriament, i a Sud-àfrica. I tant. On ne me dira que la course aux étoiles, ça n'est pas pour moi. Laissez-moi vous émerveiller et prendre mon envol. Nous allons enfin nous régaler. El primer ministre, senyora. Primer ministre... Majestat. No contesteu. No sóc jo. Ni jo, senyora. Oh, per l'amor de Déu! Els nets... Em permeteu, senyora? Com ho heu fet? El botó vermell, senyora. No hi ha cap botó vermell. Desapareix després de tocar-lo. Oh, Maco, el què? el nou Samsung. No, vaig pregar que no me'n donessin cap, però els agents de seguretat van insistir. Van dir que seria molt útil per tal de poder-me seguir, en cas de que m'intentés escapar. Suposo que en teniu un, també. 4. 4? Oh, terrible. Bé, tenim coses més importants de què parlar que no pas això. Benvingut de nou, primer ministre. Segui, segui. Gràcies, senyora. Hem seguit amb interès el vostre progrés als diaris. Sembla que tot ha anat bé. El Bonn o era Berna? Brussel·les, crec. Sembla que no faci res més que donar-vos la benvinguda cada vegada que torneu d'una cimera europea. A quantes heu estat ja? He perdut el compte. Jo també. En quin punt creieu que som ara? La voluntat de Grècia per continuar dins l'euro és ferma, no hi ha dubte. I els països en pes, França i Alemanya, pretenen reforçar la unió monetària i el federalisme. Però jo encara no li trobo sentit a aquesta unió. O ideologia. Estan ben convençuts com mai cap altra generació de polítics n'havia estat. Ens diria que només volen la Unió per evitar el cataclisme europeu. És difícil d'entendre per nosaltres, els britànics, que hem estat tan reticents a Europa històricament. Diria que és perquè som una illa i no estem units físicament al continent. I perquè tenim massa present a la memòria la guerra. I és clar, els europeus parlen tantes llengües diferents per no parlar del fet que vos sou una persona que no els agradem pas massa, els europeus. No massa. Però no podia ser pel fet que vos sou una persona... Altra vegada culpa meva? Nosaltres tenim una cap d'estat amb uns lligams emocionals tan forts amb la Commonwealth que ens és impossible d'establir com a individus cap altre lligam. I així serà fins que vos... Caigui morta. No. De fet, sí. I és ben possible que la nostra relació amb la Commonwealth canviï. Mira, per instint em sento molt més propera als africans que no pas als europeus. Fins i tot m'han donat el sobrenom de la reina africana. Kenneth Kaunda de Zàmbia o Julius Nyerere de Tanzània. Aquests eren homes amb els quals tenies ganes de parlar. Si podia negociar. Què? Us sentiu igual amb la senyora Merkel o Monsieur Hollande? Us cauen bé? No els odio. Resposta diplomàtica. Ahir la cancellera Merkel em va preguntar pel referèndum. Tots ho fan. El referèndum? Quin referèndum? La sortida de la Unió Europea. El referèndum, sí. El 23 de juny, oi? Bé, com que nosaltres no votem. Però els diaris en van plens. Tots parlen del Brexit. Brexit? Què és això? Brexit? El British Exit? La nostra sortida de la Unió Europea, Majestat. Això sí en sortim. Que us maquilleu? No. Sí que ho feu. Si es nota aquí en el coll.
Us heu tacat la camisa. Oh. És de l'entrevista d'aquest matí. I no us han desmaquillat? Sí que ho han fet, però massa de pressa no hi havia gaire temps. La mateixa excusa que donava el senyor Bel. Cap al final me'n vaig adonar que em portava sempre, acompanyat del seu somriure. Vostè n'és un gran admirador, oi? Del Toni? Dieu el que vulgueu dir, però ens va fer ballar com va voler durant anys. El meu marit no el podia suportar. És molt indiscret això que he dit, oi? Sí. Bé, Com es troba, Altesa? va fent, gràcies. Ara ja no pot disparar. Ordres del doctor. El retrocés li podria fer saltar la vàlvula que el manté viu. Tots dos estem una mica atropellats. Però encara ens aguantem, una mica. Una mica com els vostres pactes amb els liberal-demòcrates. Crec que va ser d'Israeli que va dir que els britànics no els entusiasmen gaire les coalicions. Ni a vos, senyora. Com? Ni a vos, senyora. Ho he dit en algun moment, això? No amb aquestes paraules. Bé, doncs, Crec, però, que si hi ha quelcom en què els vostres primers ministres estarien tots d'acord és que vos teniu una manera de no dir res en què queda perfectament clar el vostre punt de vista. doncs miri, penso que m'entusiasmaria més si sabés que els electors ho han votat. Si haguéssiu fet la coalició primer i després ho haguéssiu plantejat al país, la cosa hauria estat diferent. Ara pensava en els vostres anteriors primers ministres. Quants n'hi ha hagut? 12. Els 12 del patíbul. He batut el rècord, fins i tot el de la reina Victòria. Churchill, Eden, Macmillan, Douglas Home, Wilson, Heath, Thatcher, Major, Blair, Brown, Cameron. N'he oblidat un. No, els he comptat, els heu dit tots. No pas tots. Oh, Callahan. Una línia contínua, des de Churchill fins a mi. Extraordinari. I més enllà, encara sóc aquí. Ser reina d'Anglaterra no és com portar barret, que te'l treus i te'l poses segons el temps que fa. És un deure concedit per la gràcia de Déu. La meva vida laboral és la meva vida natural. Són indivisibles. Per tant, em temo que s'hauran de mantenir aquestes entrevistes fins que Déu Nostre Senyor se'n vulgui emportar. O la revolució, el que vingui primer. Els britànics no són gaire bons fent revolucions. No crec que aquest fet hagi passat desapercebut en aquesta casa. Dels 12, n'hi ha hagut algun amb qui la vostra relació laboral hagi estat especialment fructífera? Voleu dir si he tingut un preferit? Em penso que és això que estic preguntant, sí. Quina pregunta, senyor Cameron. Amabilitat, no amistat. Aquest és el principi. El govern, no pas l'individu. I ara, si no hi ha res més, ens veiem la setmana que ve. Serà setmana de pressupostos. Oh, hauria de tenir por? He sentit rumors sobre l'impost de patrimoni. Res que us hagi d'amoïnar. A no ser que hagueu posat alguna propietat a nom d'alguna empresa en un dels vostres territoris d'ultramar. Em penso que no ens en queden gaire d'aquests. Primer ministre. Majestat. Us quedeu, senyora? Sí. No vaig enlloc. És el millor que sé fer, aparentment. La línia contínua. La presència constant. Què va aconseguir, es preguntaran els historiadors. Va viure molts anys, va fer moltes aparicions en públic
Va tallar moltes cintes i va saber acotar el cap i tancar la boca. Un segell amb el seu rostre. Per cert, en tinc. Si en teniu, de què, senyor? Un primer ministre preferit. Va, no em mireu amb aquesta cara. Soc conscient de com en sou de xafarder. Segur que algun comentari se'm deu haver escapat. Si haguéssiu de creure en les xafarderies, diria que n'hi va haver-hi un que us va importar més que tots els altres. Qui? Va ràpid. De pressa, abans que ella vingui. Primer ministre, el Palau té el seu propi servei de seguretat. Precisament. La seva seguretat ha estat violada. Ho enteneu? Vull que reviseu totalment la sala. Els marcs dels quadres, el telèfon, el quadre, el moble. Senyor, no tenim autorització per fer això. I la cadira, sergent! Ho haig de fer jo mateix. No us alarmeu, senyora. Aquests cavallers estan amb mi. Els he demanat que revisessin tota la sala. Per quin motiu? No. Per aquí? És absurd. Tristament no, senyora. Però nosaltres tenim el nostre propi servei de seguretat aquí. Com han entrat? En aquesta ocasió crec que s'han fet passar per... Decoradors. Sí, senyora. Quan aquesta sala fou redecorada recentment. Ho diu posant en dubte les vostres paraules, però aquesta sala no ha estat redecorada en anys. N'esteu segura? Aquesta pintura no s'ha tocat des de l'època del meu avi, George V. Ja està, senyor. Tot bé. Heu mirat els marcs dels quadres? Sí, senyor. El telèfon? Tot net, senyor. El Gainsborough? No hi ha res. Déu meu, què m'està passant? Si tenia algun dubte abans d'avui, ha desaparegut totalment. No puc continuar, senyora. No d'aquesta manera. Però de què esteu parlant? Un líder no pot anar així pel món, oblidant unes coses, imaginant-ne d'altres. És l'edat, ens passa a tots. No tan sols és l'edat, senyora. Ha estat diagnosticat i té nom. La primera vegada que me'n vaig adonar fa uns mesos enrere, durant el sopar amb Lord Major. No necessito mai notes pel discurs. De sobte vaig quedar glaçat. Tenia dificultats en parlar. Llavors la Mary em va dir que oblidava coses. Era un estat com d'atabalament constant. Com d'inseguretat. Vaig decidir anar al metge. No ho vaig dir-ho a ningú. Vaig fer veure que em feia mal l'esquena. Què us va dir el metge? Els símptomes que descrivia podien ser esgotament,
podrien ser l'edat. Però que el més segur és que fos Alzheimer. Em va aconsellar que estigués al cas de les pèrdues de memòria, de la manca de decisió, dels canvis de personalitat. Imaginar que s'havien pintat de nou aquestes sales i s'hi havien instal·lat micròfons, per exemple. Jo no m'amoïnaria massa. Molts dels seus predecessors patien malalties molt més complicades i van continuar governant sense que ningú se n'adonés. I se suposa que això m'ha de consolar. No, senyora. És una qüestió de malaltia mental i estic en mans de professionals. Però que oblideu coses us converteix en un més de nosaltres. A Balmoral, anys enrere, el llibre de la germana del meu marit, com el vau memoritzar? Una novel·la sobre la vida militar. D'un regiment alemany. Una novel·la sobre els soldats alemanys. Costums i moral. Heu compartit amb algú aquesta circumstància? Amb ningú. Ni tan sols amb la Mary. Què penseu fer a partir d'ara? Informaré al secretari del gabinet la meva intenció de dimitir. Això portarà a unes noves eleccions per lideratge del partit. Serà un xoc terrible. Potser. Però no hi ha xoc que duri 48 hores. A més, s'espera amb prou ganes el següent. Volia retirar-me abans dels 60 anys. Ja n'hi ha prou en qualsevol feina, però particularment en un càrrec públic. És una indirecta? No, de cap de les maneres. Hi ha gent, molta gent, ben preparada per fer la meva feina. No tant per fer la vostra. Oi. Bé, no feu veure que no hi esteu d'acord. De la manera que parleu i us comporteu, fa difícil de creure que el príncep de Gal·les i vos sigueu de la mateixa família. I molt menys mare i fill. Era un compliment. Sí. No em sap gens de greu admetre que vaig estar molt contenta, encara que això sigui inconstitucional, quan vau derrotar el senyor Heath aquesta vegada. Sempre us he dit que en el fons era una dona d'esquerres. No té res a veure amb la política. Sou la millor companyia. Això és tot. Cosa que no m'hauria imaginat mai la primera vegada que ens vam conèixer. Us pensàveu que seria molt més dur amb vos. I ja veieu en quin tou m'he convertit. Bé, nosaltres continuarem com sempre, no? Almenys el temps que ens quedi. Sí. Ens veiem la setmana que ve. La setmana que ve no, senyora. Consell regional, si recordeu. Oh, sí, a Wilwell West. Us en sortireu perfectament. I tant. Un escolaborista segur. El nostre home el havia mantingut durant 11 anys. Llavors va morir pujant muntanyes. Què us passa? He oblidat el seu nom. William Hanley, primer ministre. William Hanley. Oh, i tant. Gràcies, senyora.
ministre, si consideréssiu adient convidar la vostra reina a sopar a Downing Street, ella n'estaria encantada. Però aquest privilegi només havia estat concedit prèviament a Churchill. El duc d'Edimburg i jo n'estaríem encantats. La senyora Wilson i jo també. Encara ets aquí? Sí, Alguna cosa d'interessant? no massa. Què? Com ha anat avui? Només una lliçó. Amb el senyor Martin? Sí, I de què era la lliçó? els primers ministres britànics. I què has après? Doncs mira, principalment que són unes criatures estranyes, marcades per la timidesa, sovint solitàries i infelices a l'escola, havent patit un trauma durant la seva infantesa i deixant-nos una obsessiva i compulsiva necessitat d'amor i poder. Bàsicament, són tots bojos. I quins consells t'han donat per poder-los tractar? Doncs mira, que em guardi les opinions, que recordi sempre les meves limitacions constitucionals i que els hi doni suport sempre. Quina humiliació! Per què? Home, haver-me d'estar asseguda com una marmota i escoltar aquella colla de bojos durant hores. Aquesta és una de les versions. Una altra de més amable potser seria que permets que persones complicades, molt complicades, es presentin davant quelcom inamovible, permanent, simple. La teva normalitat com a ésser humà serà la teva gran virtut com a sobirana. Una persona potser més imaginativa ho hauria complicat tot molt més. I si afegiria quelcom a aquesta lliçó, és això. Totes aquestes persones boges demostraran ser els teus més grans aliats. No importa si hem passat de moda, si som cars de mantenir o injustificables. Encara ens prefereixen a nosaltres que qualsevol president electe que els enganyi. Aquesta és la raó per la qual sempre ens venen a rescatar quan l'espifiem. Si vols saber per què la monarquia ha sobreviscut en aquest país tant i tant de temps, no miris els seus monarques, mira els seus primers ministres. I ara, som-hi! Has de tornar amb les teves companyes. Avui us parlo des de Ciutat del Cap. Soc a 6.000 milles del país on vaig néixer, però no sóc pas a 6.000 milles de casa. Aquest és el gran privilegi de pertànyer a una comunitat com és la Commonwealth. No ens hem de deixar intimidar per les ansietats i les dificultats que la guerra ens ha deixat. Si tots nosaltres seguim endavant amb fort coratge, fe indestructible i cor tranquil, serem capaços de fer d'aquesta antiga Commonwealth, la qual tots estimem de tot cor, encara més gran, més lliure, més pròspera, més feliç i amb molta més influència al món. Així ha estat en els dies dels nostres avantpassats. Per aconseguir-ho, no necessitem res més que nosaltres mateixos.